T'apassiona la indústria? El món de la maquinària? T'agradaria treballar en el muntatge de maquinària, instal·lador o de manteniment? A l'IES Pau-Clar trobaràs per a estudiar el que estàs buscant. Manteniment electromecànic, instal·lacions de producció de calor, instal·lacions frigorífiques i de climatització, molt demandat per part de les empreses dedicades a la instal·lació i manteniment de grans supermercats, indústria hostelera o instal·lació d'edificis. I el cicle superior en mecatrònica industrial, actualment una de les titulacions estrella dins del món de la indústria, perquè aconseguiràs obtindre els coneixements tant de la vessant mecànica com de la part elèctrica. La millor formació per estar preparat per a la indústria 4.0. Ja has trobat el que volies estudiar? Doncs no dubtes, fica't en contacte amb nosaltres i informa't. IES Pau-Clar, el futur que estàs buscant.